El que anem a veure primer avui són un seguit de recursos que ens ajudaran a desencallar-nos si alguna vegada volem fer alguna cosa en Moodle i no sabem com fer-ho. Ho tenim aquí a la sessió 5, que diu material i enllaços de suport. Si li fem clic, tenim principalment dos enllaços, un que fa referència a materials que nosaltres podem consultar i l'altre que és un fòrum de suport. Si els obrim, podem veure que el primer es tracta de material sobre Moodle, és a dir, material de suport que, si us hi fixeu, va repassant totes les coses que tenim nosaltres en el Moodle i ens dona ajuda o ens explica com funcionen exactament. Per exemple, pel que fa a cursos, doncs nosaltres sabem que podem afegir i editar cursos, els tipus de cursos, com fer còpies de seguretat, restaurar i importar cursos. Doncs cada un d'aquests apartats té una pàgina que ens explica pas a pas com realitzar aquestes accions, com utilitzar les còpies de seguretat, etc. És especialment útil aquest recurs a la part més d'activitats. Per què? Perquè potser les activitats és la part que cal tècnicament dominar una mica més. Per exemple, avui anirem a treballar la part dels qüestionaris i les preguntes. Llavors, hi ha diferents tipus de preguntes. I a l'hora de treballar amb qüestionaris doncs pot ser que no dominem del tot aquests aspectes. Per això, per exemple, si volem més informació sobre els tipus de preguntes que nosaltres podem fer en un qüestionari, doncs em detalla exactament tots els tipus de preguntes que hi ha i si veig que hi ha alguna que no domino, doncs per exemple aquesta de la numèrica, doncs puc accedir en aquesta pàgina i em van detallant a través d'un exemple, pas a pas, què és cada una de les opcions que jo tinc. D'aquesta manera puc desencallar-me si veig que hi ha alguna cosa que no funciona. L'altra opció és el fòrum. Representa que aquí tenim un equip d'informàtics que treballen per al manteniment del Moodle i també que van resolent tots els problemes que li van sortint a la gent. Seria lògic que abans de fer un missatge aquí en el fòrum potser consultéssiu en el coordinador informàtic del vostre centre o així, si us ho pot solucionar. De totes maneres, si no ho acabeu solucionant, sempre es pot posar un missatge en aquest fòrum i ja us dic que hi ha una sèrie d'equips d'informàtics que van contestant totes les preguntes i van responent i solucionant tots els problemes que van sortint.